Un senyor que està en un despatx i agafa i despenja el telèfon i diu: «Ei, guapetona, venga, menea el culete y tráeme un café con leche y 2 croissants, venga, que sea ya, que ya vamos tarde. Venga ese culito, ¿eh?» Y se sent de l'altra línia. ¿Pero qué dice? «Que venga, que no te enrolle y menea ese culo». Dice: pero usted sabe con quién está hablando. Soy Mendrugo. Está hablando con la extensión del director general de la empresa. Y digo: ¿sí? ¿Y tú qué? ¡Capullo de mierda! ¡Explotador del culo! Que los tienes a todos haciendo más horas que la leche. ¡Hòstia, negrero! ¿Sabes con quién estás hablando tú, I el director diu: no. Dice: menos mal. Quan venia cap aquí m'ha trucat a la meva germana. La meva germana la tinc visquent a Madrid. I m'ha trucat: hola, carinyo, com estàs? Com va tot? Molt bé. Diu: Maite, te'n recordes de l'Alberto? L'Alberto és el seu nòvio. Dic: sí, què passa amb l'Alberto? Diu: mira, noia, després de 2 anys sortint junts, per fi m'ha parlat de matrimoni. Dic: estupendo! Dic: i què t'ha dit? Diu: què m'ha dit? Que està casat i té 2 fills. Això m'ha dit. Em sap greu, pobreta meva, perquè és que, pobreta, amb els marits ha tingut mala sort. Va estar una vegada casada i això dels homes a ella no sé què li passa, però no li va bé. Va estar una vegada casada i el seu matrimoni va durar exactament unes hores. És a dir, el dia després de la nit de noces, el marit la va deixar. Sembla ser que quan estaven en el llit, ella, tota tímida, li va dir: t'he de dir una cosa. I el marit: què, carinyo, què passa? No sé fer res. No saps fer res? No. Tranquil, amor meu, això no és cap problema. Tu relaxa't, escolta aquesta música tan suggerent, respira, estira't en el llit, obre't de cames, que jo ho faré tot. Diu: no és que no sàpiga fer l'amor, és que no sé rentar, fregar, planxar, cuinar, no sé fer res. Ministra de Sanitat que va a visitar un centre psiquiàtric. No dic quina ministra ni dic quin lloc, correcte? Vale. Va visitar un centre psiquiàtric. Llavors, doncs, té una entrevista amb el director i el director li va explicar com funciona el centre i tal, i la ministra li diu: i escolti'm, com fan a l'hora de saber si un dels pacients realment ha d'estar ingressat o no? Diu: bé, tenim diferents procediments, però el que més ens serveix és el següent. Nosaltres omplim una banyera amb aigua, d'acord? Tota fins a dalt d'aigua, i li donem al pacient una culleradeta, una cullera, una cullera xupera. Xupatesa. Una cullereta. Una tasseta Una tassa. i una galleda, d'acord? I de la manera que... I li diem que ha de buidar tota la banyera, absolutament tota. De la forma que el pacient buidi la banyera, decidim si s'ha d'ingressar o no. I llavors la ministra diu: clar, diu, és normal, diu, perquè una persona normal què faria? Agafaria la galleda, que és més aigua cap, i la buidaria, oi? Diu: no. Diu: una persona normal trauria el tap de la banyera. On vol l'habitació? Amb vistes al mar o sense vistes? Ella està molt obsessionada amb això dels estiraments. Una amiga meva, escolta'm, aquesta per estirar-se no, però sempre volent estar prima. Cada dia caminava 15 quilòmetres, dels quals 10 se'ls feia a tota marxa. Hòstia, tu, fins que un dia, patapum, li va agafar un infart. La van haver que portar ràpidament a urgències. Quan estava ja la pobra en el quiròfano, estava ja moribunda, i amb això que se li va aparèixer un àngel. Una figura blanca. I li va dir: ets Déu? No, home, no, que ell té molt de treball. Soc el teu àngel de la guarda. Em vaig a morir? No, home, no. Estic aquí per dir-te que viuràs 40 anys més. Hòstima, tu, què li va dir? Quan es va recuperar de l'infart, va començar a operar-se, que primer les pates de gallos, que és el código de barras, que si silicona, que si pòmuls, que si la papada, que si les pallaringues d'aquí, que si les tetes, que si el cul ben puixat, que si les caderes, que si la panxa... Bueno, estava increïble. Va sortir ja d'allà divinament i amb la mala sort que jo sortir de l'hospital passa una ambulància i patabum! Planeta al terra. La dona que puja cap a dalt amb el cel, amb un mosqueig del 15, es troba l'àngel de la guarda i li diu: ya te vale a ti, Ya te vale, con que viviría 40 años más, ¿no? Dice: ya, mujer, pero es que no te conocía. Perquè és bo, I a més us el deixaré després. Mira, una dona
que se'n va 15 dies a Cuba. Vale? Tots són dones, els que home, clar, jo què vaig explicar? A més, bueno, arriba a Cuba, conèixer una grada d'aquests, jinetero, el tio guapíssim, un cos, bueno, i estan allà xerrant, ballant, que si mojitos, que si calpirinya, bueno, bum, fins que trenquen el llit. I quan ja estan després del rollete, la dona li diu, bueno, todavía no me has dicho cómo te llamas, podrías decirme tu nombre. Y el cubano se queda mirando, digo, mira, mi amor, no te lo puedo decir el nombre. Porque cada vez que digo mi nombre todo el mundo se ríe, muchacha. Bueno, pero no te pongas así, dímelo. Que no, muchacha, que no te digo el nombre. Bueno, continúan allà, es van veient cada dia mojitos, cada dia calpirinya, cada dia sabrosón. I ja l'últim dia abans de marxar-se la dona li diu, escolta'm, que ja portem 15 dies, crec que avui em podries dir el nom, no? Digo, mira, que no, muchacha, no incita, no te lo digo. Venga, va, una vez. Digo, bueno, va, de acuerdo. Me llamo Nieve. Y la tía cuando veo que es de Nieve, digo, no ve. ¿Nieve? Digo, ¿ves cómo te dije que tú también te ibas a reír? Tú eres como las demás, las otras, ¿ves? Digo, no me estoy riendo de tu nombre. Me estoy riendo de la cara que va a meter mi marido cuando le diga que he tenido 25 centímetros de nieve los 15 días en Cuba. Uai, amb el meu primer marit jo em vaig separar per culpa del futbol. Només entrar per la porta de casa el dia de la nostra boda va entrar com a l'antigua usança, agafada així de braços. Entrem per la porta i em fa... A partir de ahora estas son mis condiciones, ¿eh? Lunes, miércoles y viernes tengo entrenamiento de fútbol. No me esperes a cenar. Martes y jueves tengo cena con los del club. No me esperes a cenar. Sábado tengo partido, voy a venir muy cansado, déjate de leches y no me esperes a cenar. Y domingo tengo pay-per-view con los colegas en el bar. No me esperes a cenar. Estas son mis condiciones, si estás de acuerdo, bien. Y si no, también. Me'l quedo mirant y le digo, vale. Yo, si me lo permites, solo te voy a poner una condición. Dice, a ver, ¿cuál es? Digo, nada. Que a partir de ahora en esta casa habrá sexo todas las noches después de cenar. Si estás bien y si no, también.